defendent la seva llengua, defendent els seus costums i defendent la seva religió, nosaltres, els valencianistes, devem defendre la nostra identitat valenciana contra el catalanisme. Pues el señor Rovira ha protestado y el señor Bono ha fet marcha atrás. Diu que era una broma. Ja li fill de puta a tots els del sol. Sí, jo sé molt. Jo sols, Juan, pudiera dir una cosa. Jo no sé si l'Acadèmia Valenciana de la Llengua tenen raó o no tenen raó, però unes persones que se posen 1 milió de pessetes al mes de sueldo, 1 milió de pessetes al mes de sueldo, encara que tingueren tota la raó del món, no me fia d'ells. Perquè se burlen de tots els treballadors d'Espanya i se burlen de tota la crisi que apareix que es mos ve damunt, perquè ells segurament no tenen crisi. Alguna pregunta més? És l'única acadèmia de tota Europa amb els acadèmics cobren. Però per què cobren? Perquè tenen que dir mentides. Si no és cobrant, com tenen que dir mentides? I ja no som, mira la veritat. L'únic que jo dic que el meu pensament és el següent, de que tu lleves la forma de parlar un poble, la forma d'expressar-se, te lleven en personalitat i te lleven tota la categoria i se va al cloc. I més acaba jo, això també. Alguna pregunta més? Jo voldria fer una pregunta. Per què el Ministeri de Cultura, que no és català, el Ministeri de Cultura espanyol, quan diu a quines llengües pots traduir el teu escrit, no cita al valencià en ningú moment? Te diu castellano, català, bable, gallego, i la llengua valenciana no. A què podem atribuir això? Pues mire vostè, el Ministerio de Cultura és socialista, no? El Ministeri de Cultura és socialista perquè és del govern del senyor Zapatero, no? Bueno, però és que jo ja fa anys que m'he notificat. Bueno, tampoc sé si manava entonces el socialisme o el PP. Jo vaig recibir la carta del Ministeri de Cultura en la qual se me diu això. Lenguas a las que usted puede traducir sus escritos. Castellano, torno a repetir. Catalán, bable i gallego. I del valencià n'hi ha... Pues clar, per què? Perquè si nosaltres en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la nostra acadèmia, la que tenim nosaltres, aprovat pels valencians, per la Generalitat Valenciana, pagat per els valencians, escrita a la Conselleria de Presidència de la Generalitat Valenciana, nega l'existència de la llengua valenciana, si nosaltres mateixa, la nostra Generalitat Valenciana, nega l'existència i diu en el dictamen de 5 de febrer, de 9 de febrer, que el valencià com a llengua és la mateixa del català i que és un dialecte del català, doncs què és el que fan en el Ministeri de Cultura? Ficar català, s'ha acabat. Entonces venim a resumir que el culpable no és a soles el català, que el valencià també té una gran culpabilitat en la seva pròpia desgràcia. Sí, senyor, però és que això ens passa en un muntó de coses. És que els valencians... A este senyor que ens ha fet aplaudir pel ratet, li digué estos dies en una conversació amb una altra senyora així, diu, sí, precisament, és que nosaltres, la costum que tenim els valencians, les dones no. I això les liberé a elles. Però els valencians tenen la costum de l'aixina. Sap això el que és? Me veu vist? O me algo. És per així una sacudida que fan les nostres.
Bueno, rematant el que tu has dit de lo de les dones, don Vicent Xiner Boira, que era el meu mestre, era un abogat, l'abogat del Tribunal de les Aules, un dels grans patricis valencians, defensor de primera hora del valencianisme i del que jo vaig dependre a Montó quan estava lluitant en la universitat, i que firmava recursos que presentàvem nosaltres contra el catalanisme en la universitat perquè els fèiem nosaltres però no podíem signar-los perquè érem estudiants i era abogat. Me diga, Juan, ¿cómo puede decir los catalanes que aquí el rey don Jaime vino y que nos trajo con los nobles catalanes el catalán porque aquí no teníamos lengua? ¿Tú te puedes creer que aquí no habláramos? Hombre, los hombres no, pero las mujeres. Muchas gracias. Una última pregunta. Bueno, tenemos una pregunta concreta, voy a hacer buena curiosidad. ¿Podría saber por qué el acuso oficial del grupo que están enseñando no se definen las teorías? Ahora que es algo que me pregunte. Me queremos la saber això, que és una curiositat que sempre he tingut en el cap i que és l'oportunitat meravellosa. A ver. Que enganchen el robo, diu? Sí. Sí que n'hi ha, sí, però sí n'hi ha. Bueno, és correcte que estiguen, i és correcte que vinguen, i és correcte que també mos parlen. Però això no mos té que preocupar gens. Primera, en el poble se coneguem tots. Jo tinc una tendència, una tramita un altre, una tramita un altre. I el més elegant i el més bonico és que cada un pugui expressar el que ell molt vulgui dir. I estic convidant a que s'expressen. No, jo ja sé que estàs convidant-los, però quan una persona en fi, vol ser més prudent, doncs tenim que acceptar aquesta prudència. Anem a acabar, anem a fer-ho curtet i així la gent descansa i s'anem a vindre una altra vegada. Jo vos invite a la pròxima conferència col·loqui, que serà la presentació d'un llibre de l'escriptor Ricardo Escrivá la setmana que ve. Us ho recordaré a cada un de vosaltres i n'hi haurà una cosa molt especial. Ricardo, en el seu temps, edità uns llibres que el Círcul Cultural Casino dels Escalons col·laborà plenament en ell per la difusió d'aquells llibres, quedant-se sempre una partida perquè el cost de l'esforç que ell havia fet li fora un poquiu rentable. Però el que vos vull dir és que el dijous de la setmana que ve ell portarà uns llibres que intentarem vendre a cada un dels que vulgueu comprar-lo, però que a la vegada farà donació íntegra d'aquest import, d'aquests llibres, a Creu Roja Espanyola, a la delegació de Benetússer. En el mateix moment que s'acaben de vendre els llibres que siga, 1, 10 o 33 o 133, farem entrega al president local de Creu Roja Espanyola dels diners íntegros d'aquesta gestió. I vos agraïs molt perquè ja es comença a fer fred el sacrifici d'esta nit d'estar així en companyia de nosaltres. Moltes gràcies a tots i a tots.